You could be waiting for a day that won't come, and you could be so much more than you've become. And I have found my feet. Un lip-dub o doblatge de llavis és un vídeo gravat en un pla seqüència, és a dir, rodat sense talls, que recorre un espai on apareixen diversos personatges fent playback d'alguna cançó. Un dels primers es va fer en una universitat alemana el 2008, on es reflexava la vida diària dels seus estudiants a través d'una coneguda cançó. Mil anys en un videoclip és un passeig musical pel teatre on es representa el musical Mil anys en 10 dits, de la companyia Enric Borràs. Va sorgir una idea que representaria en una obra de teatre musical aquests 10 segles. Va ser titulada Mil anys en 10 dits. I això es titula Mil anys en un videoclip. Perquè després ja... Aquest lip-dub és especial, ja que té música i lletra originals, una mescla de 8 de les cançons del musical. La lletra s'ha escrit especialment per aquesta ocasió i mostra com és el procés previ a una funció teatral. Germanes de pagès. Dona cima i no en fem entef. Ara tenim tota una herència. A repartir caldrà paciència. Prenc gallines, cabres i més vestits nous. Ens fan falta coses pel camp. Nosaltres som